Ei, què passa? Bueno, última secció de la temporada aquí a Metadata de cinema i tecnologia. Mireu, avui us ho posaré molt fàcil. Molt fàcil, perquè a l'estiu no tens ganes de pensar, la veritat. Tornes de la platja, fa calor, l'únic que vols és fer-te una dutxa fresqueta, menjar algo lleugeret, algo fresquet i mentre et fas un gelat de postres, triar una bona pel·lícula. I com que jo sóc el salvador d'aquest moment de triar la pel·lícula i no saber què escollir i estar-te 3 hores buscant, perquè això no et passi aquest estiu i puguis triar una bona pel·lícula de ciència-ficció amb tecnologia inclosa, us vinc a recomanar una pel·lícula de cada plataforma. És a dir, tinguis la plataforma que tinguis, hi haurà una pel·lícula per tu. I així ja hauràs triat pel·li abans que el gelat se t'hagi desfet per tota la mà. Va, Netflix. De Netflix us vull recomanar una pel·lícula d'animació més aviat familiar, que en el seu dia em va flipar. Primer pel tipus d'animació, que està super ben feta, i després per la història que explica. I no em vingueu amb la història de els dibuixos per nens. No. Aquí hi ha missatges per tothom i és una pel·li amb una temàtica molt actual. Es diu La família Mitchell contra les màquines, on coneixerem a la Kate Mitchell, una noia amb una imaginació increïble que és admesa a l'escola de cinema, que era el seu somni. La Kate, a més, està en aquella època on comença a veure els seus pares com una càrrega i té ganes de començar a fer el seu propi camí. Però el seu pare, Enric, se'n resisteix una mica perquè és el típic que veu que a l'hora de sopar estan tots amb el mòbil i té ganes de fer pinya en família. I decideix que tots acompanyaran amb cotxe a la Kate a la nova universitat. Doncs tots se'n van al risc quan tots els dispositius electrònics, mòbils, etc. del planeta es rebel·len i van en contra dels humans. I els Mitchell hauran de fer pinya, hauran de fer família per superar tots els obstacles que es trobaran pel camí. A més, té doblatge en català i us recomano més que mai que el poseu, perquè és la típica que la versió en castellà la van fer famoset i la versió en català la van fer professionals del doblatge. Vinga, anem a Amazon Prime Video. D'Amazon Prime Video us vull destacar Caixes Fosques. A Caixes Fosques ens hi trobem un home que lluita per recuperar la memòria després de sobreviure a un tràgic accident automobilístic. Desesperat per tornar a ser ell mateix i mirar de criar a la seva filla amb total normalitat, rep un estrany tractament experimental que l'ajudarà en principi a indagar en aquest passat. Cada cop resulta ser molt més fosc del que ell imaginava. HBO Max. D'HBO Max destacarem Kimi, pel·li del 2022 dirigida per Steven Soderbergh i protagonitzada per Zoe Kravitz, la filla de Lenny Kravitz. Kimi és un altaveu intel·ligent, una mena d'Alexa, que d'una manera una mica controvertida utilitza la supervisió humana per millorar l'algoritme de cerca en el mateix dispositiu. L'Àngela, la Zoe Kravitz, és una empleada d'aquesta empresa, una supervisora que treballa des de casa. I veurem com aquest personatge té tant ansietat com agorafòbia que a més s'ha vist augmentada arrel de la pandèmia del Covid-19. I un dia l'Àngela, amb una de les seves revisions, rep un vídeo on sembla haver-hi una agressió sexual bastant violenta. En el vídeo es pot apreciar qui perpetra aquesta violació. I aquí comença aquest apassionant thriller que ens tindrà enganxadíssims a la pantalla fins a l'últim moment. Passem a Filmin ara. Filmin ja sabeu que és diferent a la resta i en aquest cas us he volgut portar un documental. Es tracta de CryptoQueen. El 2014 va sortir una mena de nova criptomoneda, la OneCoin. La seva fundadora, Roger Shignatova, presentava esdeveniments massius i afirmava que aquesta OneCoin estava destinada a canviar el món i a convertir-se en la major moneda digital. Però, oh, vaja sorpresa, va resultar ser una gran estafa piramidal. No hi havia blockchain ni un sistema de pagament, només la promesa de retorns i beneficis per sobre de l'estipulat. I allà, evidentment, l'única que es va fer rica va ser la autoanomenada CryptoQueen. I aquest documental ens ensenyarà com va aconseguir enganyar autoritats i clients, qui sabia què i com, i el que us deixarà més flipats. Com pot ser que a dia d'avui OneCoin segueixi operant? Toca la casa d'en Mickey Mouse, toca Disney+. Mireu, de Disney+ us vull destacar Free Guy, una pel·lícula protagonitzada per Ryan Reynolds, que no és sant de la meva devoció, però em va encantar. Ryan Reynolds és en Guy, un tio d'allò més normal. Treballa com a caixer en un banc, és un tio alegre, solitari i res li canvia el seu dia. De fet, comencem a veure que alguna cosa passa quan en el banc on treballa l'atraquen i el tio ni s'immuta. I un dia alguna cosa li canvia el cap i se n'adona que és un simple NPC d'un videojoc que sospitosament s'assembla al Grand Theft Auto. Això el portarà a la recerca de la veritat i a una aventura amb infinitat d'entrebancs graciosíssims. Si sou amants dels videojocs i heu jugat als típics, no tinc ni un 0,1 de dubtes que us encantarà. I què hi tenim a Movistar Plus? Doncs a Movistar Plus, veient tot aquest merder que està havent-hi amb l'Elon Musk, amics, que si fundadors i multimilionaris bojos, us recomano La xarxa social, la pel·lícula que ens explica el naixement de la primera gran xarxa social, Facebook. I per mi, opinió personal, la pel·lícula d'explicació de naixement de producte més ben parida de totes. Clar,
dirigida per David Fincher i narrada en forma de drama judicial, a mesura d'explicar-nos la història del naixement de Facebook, ens parla també de la moralitat de Mark Zuckerberg amb tot plegat i les peripècies que el van encaminar en la construcció d'aquest imperi bilionari. De com algú poc sociable va aconseguir connectar a centenars de milions de persones a través de la creació de Facebook. La feina del director Fincher en aquesta pel·lícula és espectacular. Si no l'heu vist, esteu tardant en anar a engegar la televisió. Au, tinguis la plataforma que tinguis, tens una recomanació per tu. Espero que passeu un grandíssim estiu, que veieu moltíssimes pel·lícules, moltíssimes sèries, que reposeu al sofà amb el ventilador donant-vos a la cara i menjant-vos un bon gelat, però sobretot sense haver de donar masses voltes per saber quina pel·lícula o sèrie posar. Que per això he estat jo aquí. Apa, ens veiem aviat. Ciao!